Amor meu, no sé què faré quan vagi a València. Hola, bon dia, parella. Bon dia, parella. Hola, bon dia. Mira, parece un plan, Joan. No podem anar agafats de la mà, ens poden veure. No patisquis, no hi ha ningú que es pugui veure. Agafa'ns de la mà. Corre, fes una foto. Va, Corre, falla. Mira, vaig a passar pel grup, s'han d'enviar tot. Sí. Alguna partida de València? Ah, sí. No n'he prou injust per la veritat. O qualque error que no m'ho prové. Bueno, Joan, ja verem de fer en castellà. Ara jo només sé jo. Vale. Carles, espera, podem parlar amb tu. Què passa? No sabes de cap de Joan? No, què passa? Mira, després d'això, no sé si ho tornarem a enfrontar amb ell. Hòstia, en sèrio? Maleta de merda. No, ja no vaig estar més en ell, ja. Joan, tu i jo som molt bons amics, no? Sí, Pet, què passa? Res, recorda el que hem de parlar. Mireu a l'hetero. Mira, és ell l'hetero del que parlen. Bonjour. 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 Allez-y, entrez, installez-vous. Bonjour. Bonjour. Allez, vous ouvrez vos dossiers. Pensez, s'il vous plaît. Bonjour. Sortez le matériel. Mesdames, là, les filles, vous pourriez vous asseoir à côté de lui. Mais je sais pas être fort. Il va fort, monsieur. Allez, vous sortez le matériel, vous ouvrez vos dossiers. Page 67, s'il vous plaît. Merci. Veig que m'esteu evitant, això com és que no vingueu ahir? Joan, és que... Porta prou dies a soles. Que l'únic que m'estaré en tu, a veure si t'enteres. Robert, has vist a Clàudia? No, avui Clàudia no ha vingut, crec que està malalta. Vale, demà. Joan, adéu. Com he decidit l'examen de castellà? Perquè a mi fa gana. Clàudia! Què vols, Joan? Què et passa a tots? Que no t'estrany, com si no volgueren saber res de mi. Després del que senti per ahir, ho veig normal. Què has sentit per ella? A què te refereixes, Clàudia? És de veres que estàs en Clara? Sí? M'has decepcionat, no m'esperava de tu. Clara! Joan, què fas? Estem en institut, així no ens podem veure. Pues ja ho saben, Saben el què? que estem junts. Pues serà millor que ho deixem. Què? Eusenc, no és per tu, és per el que diga la gent. No vull que em facin el mateix que et fan a tu. Però, per què? Mira, que vingueu així. Entenguem, bé, deixeu així. Això pot dir-nos el passat. Va, queda por ahí vigilar.
Tira, corre. More. Com no estàs ràpid? Venne per una polizia de televisió. Som Malaysia. L'haurem que empezar a ser. T'ho fet què? Si quieres hacemos un ya. Però per què? Què he fet jo per a mereixer això? Estimar a una persona això s'ha d'acabar. Venne per una polizia de televisió. Som Malaysia. L'haurem que empezar a ser. Si quieres hacemos un ya. Venne per una polizia de televisió. Som Malaysia. L'haurem que empezar a ser. Si quieres hacemos un ya. Vaig enviar-li un WhatsApp. No s'envien els missatges, tio. Vaig a cridar-li. Però Joan no contesta. Tio, necessito parlar amb tu. Ei, sabeu alguna de Joan? És que no sé res d'ell, necessito parlar amb ell. No mos n'hem passat molt en ell o què? És que, tio, estic preocupat, no em contesta. Qui? Joan? Amor meu, no sé què faré quan te'n vagis a València. Bon dia, parella. Bon dia, parella. Mira, pareixen David i Joan. Ara, agafa'ls de la mà. Para, no podem anar a agafar-los de la mà. Ens poden veure. Tranquil, no n'hi ha ningú que es veja. Vaig a fer-los una foto. Però què fas? Fem-los una foto, són maricons. Saben perdre tot el món. Però tu eres feliç amb mi? Sí. I per què no dices que cadascú siga feliç amb qui vulgui? Si no respetes a d'ells, mai em respetaràs a mi. He muerto y he resucitado con mis cenizas. Un árbol he plantado, su fruto ha dado, y desde hoy
algo ha empezado. He roto todos mis poemas, los de tristezas y de penas. Me lo he pensado y hoy sin duda vuelvo a tu lado. Ayúdame y te habré ayudado, que hoy he soñado que en otra vida, en otro mundo, pero a tu lado. Ya no persigo sueños rotos, los he cosido con el hilo de tus ojos. Te he cantado al son de acordes aún no inventados. Ayúdame y te habré ayudado, que hoy he soñado en otra vida, en otro mundo, pero a tu lado. Ayúdame y te habré ayudado, que hoy he soñado en otra vida, pero a tu lado.